El pacte és un instrument que des del seu inici pensem que pot ser molt positiu i va ser molt positiu en primer lloc per el tema de fer un diagnòstic de la situació actual que està i després per desenvolupar un projecte experimental referent al turisme que crec que és una font d'ingressos actualment important però pot ser molt més important en un futur pròxim. De les nostres comarques i del nostre territori i de visibilitzar i visualitzar unes activitats que a dia d'avui no estan al 100% i per tant crec que és molt important el cohesionar una oferta turística i tindre un producte de més qualitat que crec que este pacte territorial va significar una unió de moltes idees i molts recursos. Jo crec que la Mancomunitat evidentment tenia que ser la que unira este projecte i la que impulsara des del temps comarcal que aglutina 20 pobles però que també han sigut capaços d'aglutinar a més pobles, a més comarques i crec que tenia que ser la impulsora d'aquest projecte a nivell de cohesió territorial i de donar a conèixer les nostres comarques i els nostres productes pel territori i pel resto d'Espanya i per tant crec que era una condició importantíssima que la Mancomunitat fera aquest nexe d'unió i d'impulsar aquest pacte. El projecte, evidentment, és una manera de començar una fulla de ruta a nivell turística dels nostres pobles i de donar a conèixer els productes com pugui ser el vi, la mel, com pugui ser el vímet, com pugui ser l'espart. Poden ser molts productes que a dia d'avui tenen un mercat però que també a nivell de comarca necessitem que siguin impulsats a altres nivells d'altres institucions i donar-los a conèixer en tot l'estat espanyol i tota la Unió Europea. Per tant, entenguem que és el començament d'un gran projecte.